Hola, bona nit. Maria Garrigós, reconeguda periodista al País Valencià, companya d'un grani que està patint les cortapisses de la llibertat. Ella és amiga del Grat i, a més d'Alcoi, va conduir i presentar la segona cita d'Espalmeix 2019 Va del futur. Maria, gràcies. Moltíssimes gràcies, estic honorada de trobar-me així entre el casal de l'estimat Ovidi Montllor i entre tanta bona gent. Molt bona nit, vos dono la benvinguda a la segona cita del lliurament dels Premis dels Palmells 2019, Mà del futur, organitzats pel periòdic de l'Alcoià i les comarques centrals valencianes, el Grat, amb la col·laboració de la Càtedra Antoni Miró d'Art Contemporani de la Universitat d'Alacant i l'Ajuntament d'Alcoi. Ja us dic que sent molt honorada de conduir aquest acte promogut pel Grat, que ja porta més d'una trentena d'anys, 32, oferint-nos informació de les comarques centrals valencianes i de Grat, informació de proximitat i, a més, van ser uns dels pioners de gastar la nostra llengua en un mitjà de comunicació. Tot i que l'evolució del nom, el Grat, ve de la publicació El Gratis, a mi el Grat m'agrada més. A vosaltres també o no? És un mot ben bonic perquè Grat significa satisfacció que hom troba en algun o en alguna cosa que és agradable, que és conforme als nostres gustos, als nostres sentiments. Doncs allò que veurem avui ací al casal del nostre Ovidi Montllor serà grat. Grat a la vista i molt grat a l'oïda, perquè la banda sonora la faran en viu i en directe Jordi Gil, Pep Ximeno el Botifarra, està també Hilari Alonso, Ferran Mora i Sergi Ribes, que ja ens han delectat amb la Moixeranga, l'himne dels valencians, i després ens faran algunes versions de l'Ovidi, alguna ovidenca. De segur que amb aquesta companyia tan grata farem una estada gratíssima. Saludem també al públic virtual que ens està seguint a través de l'streaming, hola, a través de Facebook i YouTube, el canal que es diu Palmells 2019 i en el Facebook del Grat. Aquesta nit és la segona edició dels Palmells, Mà del futur, i el periòdic de l'Alcoià i les comarques centrals valencianes. I el Grat vol felicitar i donar-li enhorabona a totes les persones que han confiat i confien en ell amb un fort aplaudiment. I penso que, com que també celebrem el 32è aniversari, l'equip del Grat es mereix un fort aplaudiment en forma de coratge, d'abraçada i per molts anys més. El Grat en paper i després la seva versió digital, que es diu Les Muntanyes, està molt actiu a les xarxes socials. Els afortunats aquesta nit per rebre els Palmells 2019, Mà del futur, són Isabel Clara Simó, Josep Sou i l'Institut Pare Vitòria. Tots ells tenen una gran trajectòria modelant la nostra cultura i saben reconèixer l'ampli impacte de les lletres, l'art, la creativitat i l'educació en el món. La Mà del futur, eixa escultura que va crear Antoni Miró l'any 79, que s'ha convertit en palmell, doncs és obra d'ell, d'este treballador de l'art, que acaba de celebrar 75 fructíferes i brillants primaveres. I bé, el palmell guardona les personalitats que treballen de valent per la cultura. Eixe palmell és la part de dins de la mà, com sabeu, lleugerament còncava, i compresa entre els dits i el puny. Si mostrem el palmell obert, així, mostrem això, franquesa, mostrem fraternitat, mostrem germanor, mostrem solidaritat. Si mostrem el palmell tancat, amb el puny, amb força, estem plantant batalla. I això és el nostre palmell, el de la cultura, l'educació, la llengua, que segons com sempre ens trobem amb un qui que vol xafar-la, invisibilitzar-la o minoritzar-la. I això és el palmell del Grat, el que planta cara amb dignitat, amb la força dels arguments, aquell que té memòria i reconeix els seus, perquè ja sabeu que és de ben parit o parida ser agraït o agraïda. I no hi ha futur si no reconeixem el passat i no valorem el nostre present.
Agraïts i agraïdes sempre a tu també, Antoni Miró, i felicitats pel seu 75 aniversari. Doncs ens endinsem en la segona edició dels Palmells 2019, Mà del Futur, de la mà de l'alcalde d'Alcoi, Toni Francés, i amic del periòdic El Grat. Endavant, alcalde, té vostè, tens la paraula. Bé, bones tardes a totes i a tots. Primer que res, agrair al Grat la invitació per a participar un any més en l'entrega de premis Palmells i gràcies també per l'organització d'esta segona edició d'aquests premis a la nostra cultura, a la nostra llengua, al nostre país i per la tasca que tot l'equip del Grat fa dia a dia per donar veu al nostre territori, a les comarques centrals, i la tasca tan important de vertebració, perquè per vertebrar un territori és molt important la informació, conèixer què és el que fem, quines són les nostres propostes, les nostres iniciatives, quins són els nostres projectes, i aquesta tasca la feu dia a dia i és molt d'agrair. Avui estic per a reconèixer la trajectòria i l'aportació que tant entitats com a actors socials i culturals han fet a la nostra llengua i han fet al nostre territori. I la veritat és que tots els premiats m'uneixen una vinculació molt estreta. Començant per Isabel Clara Simó, la nostra filla predilecta d'Alcoi, a la que tant estimem, a la que tant orgullosos estem de la seva trajectòria personal i professional i que tant ens agradaria que avui estigués així amb tots nosaltres. No n'hi ha que dir molt de la Isabel, de la seva aportació a la nostra cultura, la seva aportació al nostre territori, la seva estima per la nostra ciutat i per tant un premi més que merescut. Però a més, curiosament, avui es premia a Isabel i al pare Victòria. Jo vaig descobrir a Isabel Clara a través de l'Institut Pare Victòria perquè fa, no recordo les dècades, que era un jove estudiant del pare Victòria i en segon de BUP, alguns d'ací joves ja no sabran això de BUP què és. No només un dels llibres de lectura era Júlia, sinó que a més dins de la Setmana Cultural del Pare Victòria van convidar a la Isabel per a que donara una xerrada sobre literatura. I allí van descobrir no només a l'escriptora, sinó també a aquesta personalitat arrolladora que és la Isabel Clara Simó. I a partir d'ahí, molts anys després, vaig tindre l'immens honor de fer la proposta que Isabel Clara Simó fora honorada per la seva ciutat com a filla predilecta i medalla d'or. I a partir d'ahí la veritat és que hem mantès una relació molt estreta. Vaig tenir també, juntament amb Toni Miró, d'acompanyar-la quan va rebre el Premi de les Lletres Catalanes a Barcelona i la veritat és que és una dona a la que estime personalment i a la qual venere com a persona i com a escriptora. Del Pare Victòria, com a exalumne, l'únic que puc dir és gràcies a aquesta trajectòria del pare, gràcies a aquest compromís que ha mantès al llarg dels anys. Tots els que som alumnes i hem passat per Pare Victòria sabem que quan eixim d'allí eixim en alguna més, que els coneixements que ens han traslladat, totes les ensenyances que ens han traslladat, i és aquest compromís social i cultural amb la nostra llengua. I això és molt important per als centres educatius que siguin capaços de transmetre aquests valors i aquesta estima per el que representa ser valencians i el que representa ser alcoians. Enhorabona, Toni, per aquest premi a tots
els que han passat i els que continuen formant part d'aquesta gran família del Pare Vitòria. I la tercera persona és Pep Sou. També puc aportar jo el que és la seva trajectòria, el que és la seva figura. És amic, és una persona d'aixes que podem dir que és un punt inquiet, perquè no para mai de pensar, de proposar, de tindre iniciatives, i una persona que a banda de la seva aportació també com a creador, la ciutat d'Alcoi no estarà mai o no serà capaç mai d'agrair suficientment la seva contribució que va fer a la cultura alcoiana com a responsable polític a la ciutat d'Alcoi, i amb aquesta parella de fet que és Jordi Botella, que l'any passat va ser també premiat a si mateixa, i que compartiu, a més de l'amistat, a més de totes les aventures en les quals heu format part, també compartiu aquest reconeixement del Grat avui a través del atorgament d'aquest premi. Però sí que vull agrair-li molt personalment, no només com a amic, sinó com a alcalde d'Alcoi, tota la seva trajectòria, tota la seva aportació. Som hereus d'aquesta gran aportació cultural que es va fer quan ella era responsable de cultura. Després també hem tingut que superar una part de la desfeta dels 10 anys de govern del Partit Popular, però la seva herència, la seva aportació va ser tan gran que en aquests 10 anys van ser capaços d'acabar amb aquesta gran aportació que va fer a la nostra situació. Moltes gràcies per tot el que has fet. No vull que no més, que m'ha passat un poquet, però moltes gràcies a tots per acompanyar-nos, moltes gràcies als premiats i ho deixo ja. Agraïdes a l'alcalde Toni Francès, parlant d'Isabel Clara Simó, parlant de la importància de la gent que genera cultura ací a casa nostra. I ara donem pas a Santi Sempere com a representant del Grat, com a director d'esta publicació. Estimats companys i companyes, bona nit a tothom. El 1 d'octubre de 1987, com si fos ahir, s'iniciava un projecte editorial a Alcoi, respirant els ritmes de llibertat i els canvis comunicatius i socials de la transició i inicis de la democràcia. Avui, 32 anys després, milers de lectors es llegeixen en regularitat en valencià. Aquesta és una nova nit de reconeixements de la cultura dels valencianes i valencians. Des d'aquest emblemàtic centre Ovidi Montllor d'Alcoi, el periòdic de l'Alcoià i de les comarques centrals valencianes, el Grat, junt a la càtedra Antoni Miró, anem a lliurar els Palmers 2019 Mal del Futur. Per una part, l'Institut Pare Vitòria, del qual destaquem 90 anys per implementar l'educació secundària entre els pobles de les comarques, pioner en la incorporació de l'ensenyament del valencià. I des de fa quasi 40 anys l'edició de la publicació Eines. Actualment, Toni González, director de l'IES Pare Vitòria, continua aquest treball tan brillant. Un altre reconeixement és per al professor Josep Sou, un valencià polifacètic, que delecta la poesia compromesa i del que destaquem el treball sense descans, i és un estimat col·laborador del Grat. Actualment està a càrrec de la direcció de la càtedra d'Antoni Miró, d'Art Contemporani de la Universitat d'Alacant. Força especial és un palmer per la nostra sempre admirada l'alcoiana Isabel Clara Simó. Què podem dir d'Isabel Clara Simó? De la seva lluita, del seu fent treball, de tantes històries que els seus llibres ens han descobert, de tants premis recollits a tot el món. El palmer especial d'aquesta nit és per l'escriptora alcoiana més internacional, amb qui tinc l'honor de dir que va néixer en el meu poble, Alcoi. Per a presentar els homenatjats ens acompanyen Silvestre Vilaplana, Txelo Pallà i Jordi Botella.
Moltes gràcies per estar amb nosaltres. I a l'Ajuntament d'Alcoi, per la col·laboració de l'alcalde d'Alcoi, Toni Francesc. L'equip del GRAC li dona les gràcies per acompanyar-nos i per les seues paraules, que són força per continuar endavant. A l'Antoni Miró, que ha celebrat recentment 75 aniversari i continua el treball, al peu del canó, aportant l'experiència i la seva saviesa. A Vicent Luna i Àlex Agulló, per la gran ajuda en l'organització d'aquest Palmells 2010. En aquesta nit dels Palmells ens acompanyen Pep Jimeno Botifarra, el cantautor Jordi Gil i Ferran Mora i Sergi Ribes, que són els que posaran la música. Vull recordar els Palmells 2018 amb Jordi Botella i Néstor Novell. Ells són mà del futur, destacats per la seva trajectòria per la cultura del seu país valencià. Per finalitzar, he de recordar que la paraula cultura significa cultivar la terra. I els nostres guardonats podrien dir que continuem cultivant la nostra terra i són per nosaltres un exemple. Gràcies, Santi. Els seus llibres ens han fet viatjar per mil i un dels nostres paratges, els paratges valencians. Ens han obert l'horitzó als països catalans, vivint del país, pel seu país valencià, guardonada en múltiples ocasions. La nostra Isabel Clara Simó, és una de les figures més populars de la literatura actual en català. Ella es defineix a ella mateixa dient: mon pare era un mestre, tenia una acadèmia on jo em vaig educar i va deixar una petjada important al poble d'Alcoi. Fins i tot li han obert un carrer. Ell estava educat en un col·legi francès i per tant jo coneixia bé la cultura francesa. Em va ensenyar la tolerància en la vida, era un home liberal, molt decimonònic, en el sentit bo de la paraula, i ma mare era una dona molt temperamental, amb molt de nervi, i de la barreja de tots dos he sortit jo. Ben parida, Isabel Clara Simó. Donem pas a un autor del que ens sentim ben orgulloses. Llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant, en l'actualitat professor de secundària a l'Institut La Folla Bibi, ha conreat diversos gèneres, especialment la poesia i la novel·la, premiades en multitud d'ocasions. Silvestre Vilaplana, ell ens aproparà millor la figura de la nostra homenatjada Isabel Clara Simó. Endavant, Silvestre. Gràcies, molt bona nit a tots. Gràcies. La fresqueta entrava per sota la porta i pels bates de la finestra, al primer pis del número 13 del carrer Sant Francesc. Aquesta cita pertany a la pàgina inicial de Júlia, la primera novel·la d'Isabel Clara Simó. De vegades, un poble té la sort de veure sorgir dels seus carrers determinades persones que engrandeixen el seu nom, que enorgulleixen els seus habitants i que generen un model indiscutible per a les generacions futures. Alcoi té la fortuna de tenir Isabel Clara Simó. Tots sabem que no li cal presentació, perquè és reconeguda en múltiples facetes de la vida pública, però sobretot el seu és un nom lligat al món de la literatura. No cal estendre's en aquest sentit. La carrera literària d'Isabel Clara Simó està plena d'èxits. Ha aconseguit atraure sempre el sector, però a més ha rebut molts premis de prestigi, tant literaris per les seves obres com honorífics per la seva trajectòria. Premis com, per exemple, el Sant Jordi, el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians, l'Andròmina de Narrativa, el Premi de la Crítica Serrador o el Ciutat d'Alzira. Juntament amb el favor del públic lector que us deia, ha estat mereixedora de guardons honorífics com el Premi de Sant Jordi o el Premi d'Honor de les Escriptores Catalanes, que és el guardó més gran que pot assolir una escriptora en llengua catalana. I també ha estat nomenada com la primera i única medalla d'or i filla predilecta de la ciutat d'Alcoi, una distinció que ella mateixa s'encarrega. Isabel és una de les escriptores més prolífiques i de més prestigi del nostre país, però a més el seu nom travessa les nostres fronteres i arriba a altres països a través de les traduccions de les seues obres, de vegades en llengües tan allunyades de nosaltres com per exemple el suec o el neerlandès. La seva activitat creadora ha sigut i és molt variada, des de la novel·la fins al teatre, des de l'assaig fins a la producció de guions,
des de la poesia fins als articles en diferents mitjans de comunicació, i sempre demostrant-se una comunicadora extraordinària. Però si hi ha un fet que ha estat constant en la seva biografia i en la seva literatura és l'estima a Alcoi, un arrelament que és indiscutible del qual tots coneixem nombroses mostres personals i literàries. Així com llegia abans, la ciutat apareix en Júlia, la seva primera novel·la, on retrata l'Alcoi posterior a la revolució del petroli, o en contes com Alcoi a Nova York o en narracions juvenils com El Mas del Diable. A Racons de la Memòria, que és el llibre més íntim i personal de l'autora i on s'expliquen els esdeveniments de la seva vida de forma biogràfica, diu: el que un no oblida mai és el seu poble. De fet, Alcoi, de la mà d'Isabel, ha esdevingut una ciutat literària, com la Nova York de Paul Auster o el Macondo de García Márquez, un espai entre la realitat i la imaginació, adient per viure ficcions literàries. D'Alcoi, Nova York. Del pont vaig desembocar a la plaça i d'allí vaig enfilar al carrer Sant Llorenç. Després vaig tombar per un cantó i vaig descendir. Era allí, n'estava segur. Com hi vaig trobar al davant, em vaig deixar hundir com qui es desperta d'un somni. L'emoció m'enravenava el cos com un corrent elèctric. Sant Jordi 8, ma casa. Sant Jordi 8, sa casa real i el seu poble que sempre l'han rebuda amb afecte i admiració, amb agraïment infinit. Per això avui som aquí, per lliurar-li un guardó, el Palmell 2010 Mar de Futur. Una distinció que reconeix a persones i institucions fortament arreglades i compromeses amb la cultura i el territori. Un reconeixement que ressalta l'esforç per al desenvolupament cultural dels valencians i assenyala les persones que són punt de referència per a les noves generacions, perquè són font d'inspiració per a la creativitat i el talent. Aquest premi, per tant, no és concedit a Isabel Clara Simó tan sols pels seus valors literaris, que tots sabem que són múltiples i ressenyables, sinó per les seves característiques humanes. Es concedeix pel seu inalterable compromís amb el País Valencià i la llengua, per defensar permanentment la dignitat i la sobirania del nostre territori, per despertar les consciències de la societat amb valentia, per comprometre's i enfermar les seues creences en els principis de justícia i de pau, per des de la seva immensa capacitat intel·lectual generar idees partint de la preocupació social per a encarar els aspectes quotidians, entenent que un país no es fa només en grans projectes i grans discursos, sinó bastint petits espais comuns, vincles que facin ben sòlids els fonaments des d'on s'aixeca una nació. Aquesta preocupació queda demostrada en nombrosos articles i llibres que ens han permès explicar-nos i comprendre la realitat i de vegades la fragilitat ideològica de l'entramat polític i social dels països catalans, sempre amb una perspectiva lluminosa, de vegades fins i tot irònica. Diu Isabel als Racons de la Memòria: tenim el país que tenim i conviuen els rebentaires pertinaços que no es diuen mai ni un mot a favor, els embadalits que sempre estan a punt de cantar una corranda, els que neden entre dues aigües i ara són arrandats nacionalistes i ara publiquen en un diari clarament hostil, els entusiastes que deuen la independència al caure, els que diuen sentir-ne molt d'amor però que en el fons es mira el menyspreu que hi ha un cent de vegades pels vençuts, i els indiferents, esclar. Aquests són legió tot arreu, no cal ni dir-ho. Però nosaltres no som indiferents. No podem ser davant d'un món canviant, inestable, difícil, profundament injust, amb presos polítics i una manca de llibertat cada dia més estentòria. No podem ser davant de l'exemple d'Isabel, i per això se li atorga aquest premi. Amb ell reconeix una trajectòria d'orgull del poble que l'ha vist néixer i que no es cansa mai de retre-li homenatges, perquè sap que, per més que demostrem a Isabel el nostre afecte, la nostra estima, mai no serà un pagament suficient per tot el que ella ha aportat al Alcoi, per tot el que ella ha ofert a la literatura, per tants i tants models creatius per als nous escriptors, o simplement per tantes i tantes hores de plaer lector que ens ha procurat, tantes reflexions assenyades, tanta perspectiva, tanta llibertat com es deriva dels seus mots. En els seus escrits hem trobat la constant preocupació per tots aquells que no poden defensar-se, la voluntat d'estar sempre al costat del més feble, ja sigui mostrant-nos a través de les seues pàgines el patiment d'una dona víctima de la violència de gènere, o explicant els problemes d'una nació oprimida que de vegades no pot o no sap buscar la llibertat, perquè ni tan sols és ja capaç de recordar ni de concebre què és ser lliure. I sempre amb una visió combativa, militant, feminista, compromesa, de conviccions fermes, fonamentada en idees de progrés social. El premi d'avui és una distinció d'Isabel Clara Simó per comprendre que la millor arma de combat és la paraula. Amb els mots, ella està capaç de fer de la llengua catalana no tan sols un instrument d'expressió literària, sinó també de dignificació d'un país, amb orgull, assumint una tradició i una història mil·lenària i sent capaç de fer-la enfrontar-se als reptes d'un moment polític i social on constantment es troscava la identitat nacional i on es persegueix qualsevol forma d'espai comú lingüístic i territorial, especialment al País Valencià. El premi té com a fonament la voluntat de destacar als ulls de la ciutadania una persona que ens fa sentir orgullosos de formar part d'aquest país,
perquè Isabel, amb el seu pensament i les seves obres, ens dona esperança i marca el clar camí que cal seguir cap a una societat més justa, més culta i més conscient de la seva identitat pròpia. Per això crec que estaré totalment d'acord amb mi que poques persones com Isabel Clara Simó són tan mereixedores de la distinció que avui s'hi atorga. Perquè la seva trajectòria vital ens marca una pauta clara per continuar, perquè la convicció en l'ús, divulgació i dignificació de la llengua catalana ens ofereix un model de fidelitat lingüística remarcable, perquè la seva implicació constant ens encoratja a mantenir el difícil treball de reconstrucció nacional i perquè el seu exemple ens ajuda a prendre consciència del que som. Des del coll, des del teu coll, Isabel, volem una vegada més fer-te homenatge. I no t'equivoques, no ets tu la que has de sentir satisfacció de rebre'l. Som nosaltres els que durant aquest Palmell 2010 en de futur ens sentim devanits per fer-te si cap una mica més nostra. Per tots aquests motius, deia el senyor Antoni Miró que s'acosta a lliurar el Premi Palmell 2010 en de futur, guardó que recollirà amb nom d'Isabel l'alcalde d'Alcoi, el senyor Antoni Francesc. Moltes gràcies. Això de parlar en nom de l'Isabel, evidentment a tots ens agradaria que la seva salut li haguera permès estar així avui amb nosaltres, però des d'ací jo crec que pot sentir tota l'estima que sentim i tota l'admiració per ella i simplement recordar, perquè l'any passat que vam tenir ocasió d'estar amb ella i vam estar sopant i vam anunciar que Alcoi anava a crear el Premi de Novel·la Isabel Clara Simó, sí que dir-vos que des del Consell de Cultura està treballant-se ja en bases per a crear aquest premi, que esperem que al 2020 puguem tenir ja aquesta primera edició i per tant que hi hagi un altre motiu per tindre i traslladar-li aquest orgull i aquesta estima que tots els alcoians sentim per Isabel Clara Simó. Moltes besadetes i abraçades a ella. Gràcies. Ara demanem la presència a l'escenari de Carles Cortés, que és doctor en Llengua i Literatura Catalanes, professor titular a la Universitat d'Alacant, actualment vicerector de Cultura, Política, Lingüística i Esports d'eixa universitat. Carles ha destriat i ha estudiat al detall la literatura d'Isabel Clara Simó. Qui millor per llegir la carta d'Isabel Clara Simó que ens ha fet arribar en mostra del seu agraïment. Endavant, Carles Cortés. Bon dia. Em remetrà a llegir en veu d'Isabel el que em va enviar aquesta setmana i està calent del forn i per tant és recent. I intentaré com a mínim transmetre-vos l'emoció, com a mínim l'orgull que té al rebre el premi. I diu el següent. Deixeu-me que primer que res doni les gràcies a les persones que han decidit que la meva trajectòria és plausible. De seguida, demanar-vos perdó per no estar així amb vosaltres. Un premi a la trajectòria, i més si prové d'una empresa que admires i que llueix constantment, és tot un regal. Segurament heu estat tan benignes amb la meva persona per algunes cosetes que he fet. Com diu el gran Montaigne, res no troba tan car com allò que em donen. I això és així perquè la meva voluntat resta hipotecada a títol de gratitud i rep de més bona gana els serveis que es venen. Ja ho crec. Per aquests no dono més que diners, per als altres em dono a mi mateix. Estima l'alta, sabeu? Però he decidit tirar endavant i no sometre'm a desànim a la malaltia. Sabeu que quan Sòcrates va ser condemnat a mort, fruit de l'enveja i d'una dictadura que formaven els 30 tirans, un missatger li va dir a Sòcrates: Sòcrates, els 30 tirans t'han condemnat a mort. Ell es va miggirar i va dir amb menyspreu: i a ells els ha condemnat la natura. Deixeu-me també que tinc una mirada recelosa i entristida pels esdeveniments que ens han caigut a sobre fa unes setmanes. Les desgràcies climatològiques del País Valencià i no menys doloroses les dels nostres veïns. El sacrifici al mar de centenars de persones davant d'una Europa orgullosa i insensible. La mediocritat dels polítics que governen l'estat espanyol. El fet de tenir presos polítics i exiliats, com en ple franquisme. Els gestos enviridors de l'amo del món, que és Trump.
i la seva ànsia per tenir el seu Afganistan, i que tant busca una guerra mirant, el canvi climàtic que només els científics són capaços d'alertar-nos-en, i tantes altres coses que deixen el cor encongint. Enmig de tot plegat, una llumeta d'esperança. El premi que heu volgut concedir-me que tant m'omple de joia. Amigues i amics, amics i amigues, dic ara primer amics per cortesia de dona. Gràcies i permeteu-me que evoqui l'intel·ligent Fuster i el gran poeta Estellés. Som d'un país que dona i dona grapats a grans talents. No deixem que això s'entronque i que continuem sent creatius, audaços i treballadors. Perdoneu, ho he de dir. Visca el coll, visca el País Valencià i visca el Grat. I endavant els atxes. Gràcies, amics i amigues, sóc ara mateix la dona més feliç de tot el món. Treballador, audaç, amb talent, seguint el fil conductor de les paraules d'Isabel Gràsimo. Així definiria jo a Pep Gimeno el Botifarra, eixa persona que des de ben xicotet, de la mà de la seva iaia, va tindre un amor, va sentir un amor primerenc per la cultura dels nostres avantpassats i va començar a rescatar cançons i en va cantar més de 1000 i continua cantant-les. Ara està gravant un disc i ha trobat un momentiu per a estar així amb nosaltres des d'Aixàpima, Pep Gimeno el Botifarra. Molt bona vesprada, és un plaer estar al coll, i donar les gràcies al Grat d'haver-me convidat, al mon petitó que està allà darrere, que enrere Maria Santíssima. I avui no porta música, però el que fa el que pot no està obligat a més. Vaig a cantar-vos M'aclame a tu. La va fer l'Ovidi, la va musicar l'Ovidi i la va fer el poeta que teníem més gran del món, que era Castellers. Després de Don Fernández, crec que ja no n'hi ha altre només que ell, i aquesta gran persona que la va musicar la va fer pel meu poble, ojo. I diu: m'aclame a tu, mare de terra sola, arrapes dels genolls a ungles brutes, invoque un homo secreta consigna, mare de pols, segrestada esperança, mentre el gran foc o la ferocitat seguís camins, seguís foscos camins, m'agafe tu os que me l'estimava i canta el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el meu destí, la sendera de llum, sempre la nit il·luminant el ter, un vell futur, una augusta contrada, seràs el rei que fa pujar el pa, seràs la flor, seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obri tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com filla on l'aurora comença, seràs fornell i escala il·luminada, seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja, jo pujaré piament els graons, i en arribar al terme entonaré els prens dels vells que en retornava sempre, i en arribar al terme entonaré els prens dels vells que en retornava sempre, i en arribar al terme entonaré els prens dels vells que en retornava sempre. Seràs l'ocell i seràs la bandera del meu poble, Xàtiva.
així a capella el nostre Penzimeno, el botifarra que cada volta que obri la boca veiem la nostra terra. Els aclamem també a tu, Pep. Va ser el primer institut reconegut en implementar l'educació secundària entre pobles de les nostres comarques. Prompte farà 90 anys. M'estic referint a l'Institut Pare Vitòria d'Alcoi. Donem pas a Txelo Pallà, que va ser alumna, mestra, regidora d'Educació a l'Ajuntament d'Alcoi. Els seus fills i ara la seva neta són estudiants del Pare Vitòria. Txelo ens aproparà millor a la figura d'un institut de referència. Endavant. Unes com sempre. Bueno, ara estava recordant que fins i tot el naixement del centre Ovidi Montllor d'alguna manera els balls estan en les aules del Pare Vitòria. Per tant, és un bon. Pues sí, m'ha avorrit la presentació. Quan Àlex em va proposar fer aquesta presentació per assumir el repte de posar en valor l'argumentari que justificara el PAN-MIL 2010, Mà del Futur, Alies Pare Vitòria, em va dir que havien pensat en mi perquè jo havia estat alumna, professora, mare de 3 fills, i jo vaig afegir en seguida que al curs que ve seré àvia. Per tant, si tu vas fer grup, jo vaig fer parella. Així que pot dir-se que certament en mi queda reflexada tot un cicle de vinculació a un institut que per a mi i molts de nosaltres ha estat sempre més que un institut. De debò que no suposa cap entrebanc esmentar alguns dels més que sobrats mèrits que el centre ha anat acumulant en relació a la seva consolidació i promoció de la nostra llengua. Per tant, jo no vaig a fer molt llarg. Vaig arribar a l'institut a finals dels anys 60 i nosaltres no li diem ni pare ni tampoc el de la Coca-Cola, només hi havia un institut. I a més, veterà i molt. Era i és un institut amb molta història darrere. Després de crear-se, com s'ha dit, per Real Decret el 2 de setembre de 1929, el segon de la província, és a dir, acaba de fer 90 anys. Amb prop d'un segle d'existència, cal dir-se que ha vist de tot des de la seva creació. La Segona República, la guerra, la postguerra, el franquisme, la transició democràtica, el nou mil·lenni. D'alguna manera ha estat un espill dels esdeveniments de la ciutat d'Alcoi i, per extensió, de moltes comarques del País Valencià, ja que durant molts cursos fou centre examinador de l'alumnat matriculat lliure procedent de les Marines i del Vinalop. Hem de pensar que en els anys posteriors a la guerra fou centre destinatari de molt professorat d'alt reconeixement desafecte al règim. Tot plegat farà que sigui un centre arrelat a la població i vinculats a tots els moviments socials en les dècades dels 70 i 80 del segle passat, que foren decisives en la consolidació de la democràcia del nostre estat. Per altra banda, el fet de comptar amb un batxillerat nocturn facilitar que s'oferirà als treballadors i treballadores una possibilitat de millora en la seva qualificació professional. Ha estat un centre capdavanter amb implicació social i rigor acadèmic. En 1955, el claustre acordà sol·licitar al Ministeri que l'institut portara el nom del jesuïta i químic alcoià Pare Eduard Vitòria i afegir-se així a la petició que havia fet l'Ajuntament per homenatjar aquest il·lustre científic alcoià, l'obra del qual ha estat capdavantera en el món de la investigació. Prova d'aquesta trajectòria és el Museu de la Ciència, que a hores d'ara es pot visitar als passadissos del centre. En el 2004, i amb motiu del 75 aniversari, el claustre va demanar que es denominara únicament IES Pare Vitòria. Junt amb aquest esperit científic, l'Institut Pare Vitòria també ha estat capdavanter en el món de la humanística. Posaré dos exemples, com ja s'ha dit abans. El primer correspon a la revista Eines, una publicació interdisciplinària que a prop de 40 anys d'existència ha estat un espai d'opinió sensible als temes socials, moviments cívics,
personatges emblemàtics, de qualitat literària, acadèmica, pedagògica, que d'alguna manera ve a explicar el pas d'un signe a un altre. El segon exemple humanístic, i que va estar un signe d'identitat per al centre, va ser la promoció de la nostra llengua, molt abans de la promulgació, com s'ha dit, de la llei d'ús d'ensenyament. Estic referint-me a l'any 79, al coratge de molt professorat per a donar les classes en català, tant se val que foren de matemàtiques com de filosofia. Les pressions i queixes de pares i mares no van poder parar que el professorat progressista impartira les classes en català. I així l'alumnat va descobrir de sobte que es pot llegir literatura i estudiar qualsevol matèria en la llengua que parlava a casa, els humans, amb tota la normalitat i naturalitat. En aparèixer les línies, també el Pare Vitòria va ser un dels primers instituts del País Valencià on va acabar la primera promoció que havia estudiat tota l'etapa escolar en valencià. Per això, celebrem que el nostre institut siga un centre impulsor i difusor de la cultura catalana que es fa a la nostra comarca i arreu de la nostra terra. Rebre el palmell és un honor patòni per a l'institut i per a totes les persones que hem estat vinculats al Pare Vitòria. Però encara és més honor saber-nos integrats de tot un col·lectiu d'alumnes, professorat i famílies vinculats a un centre compromès en tot allò que significa l'ensenyament públic. Equilibri entre l'exigència acadèmica, les senyes d'identitat, la defensa d'uns valors i vinculats a la igualtat. Per això, enhorabona i per molts anys. Rep el premi del nostre director, Toni González. Per a mi és un honor i un orgull recollir aquest Premi Palmells 2010, junt amb els dos guardonats, Isabel Clara Simó i Pepe Sou, com no, un premi dissenyat pel nostre gran artista Antoni Miró. Un reconeixement a tota la comunitat educativa del Pare Vitòria. I quan dic tota la comunitat, em refereix tant al professorat, als conserges, als administratius, a l'alumnat, a les AMPEs, a les famílies, a la societat alcoiana i a altres ciutadans de diferents autonomies i de països que han participat dins la nostra organització com a un membre més. El que sempre hem dit, l'Institut d'Alcoi. Allà on vaig, sempre hi trobo algú que em diu jo vaig estudiar en el Pare, jo vaig treballar en el Pare, jo vaig realitzar el preu en el Pare, jo vaig fer el grup en el Pare. I un munt de qüestions que per a mi és un plaer quan vaig arreu de tot este país. Un centre que va néixer oficialment amb la seva publicació en el Reial Decret del 21 de setembre de 1929. És a dir, 90 anys complirem el dissabte passat. No van tindre pastís, però va faltar poc. I que des de la seva creació clarament ha apostat fermament per l'educació, la cultura i el valencià, tal com es pot observar amb els diferents guardons rebuts, publicacions que deixen la petjada del centre al llarg de la història, com ara la revista Eines. Un centre que amb el pas del temps aposta per les innovacions en diferents projectes. Cal recordar que en el curs del 1979-1980 ja s'impartien assignatures en català, on professorat que avui ja no es pot acompanyar iniciava les seues primeres sessions lectives en valencià.
En aquell moment érem pocs en tot el nostre país els que prenien aquesta iniciativa. Em comentaven avui que en el 93-92 definitivament el projecte, el Pla Lingüístic de Centre, ja s'impartia ja tot en català en el nostre centre i qualsevol document que eixia de la nostra institució, tot era en català. A les administracions públiques, a les famílies o a qualsevol àmbit que sempre ha estat el pare com a punt de referència. Aquest llegat que ens han deixat, esperem, perdure en el pas del temps en els futurs hereus de la nostra organització, que com ja sabem és més que un institut. Moltes gràcies a Acció Cultural Valenciana i per suposat al GRAC per concedir-nos este guardó. I per descomptat, en torno a repetir, vull dedicar este premi a tots i a totes que hem format part d'esta gran família tan gran que és el Pare Vittorio, o com solem dir, per ara i per sempre són del Pare. Per tots vosaltres, moltes gràcies a tots. Del Pare Vittorio sou vosaltres, no? Vingueu, agafeu els instruments. Un aplaudiment per a Ferran Mora i Sergi Reyes. Crec que vos dieu tancats, i és per això, perquè vos tancareu a l'institut no fa massa temps tampoc d'això, no? Acosta't i explica la història. Fes-nos la crònica. Quan va ocórrer? Hi havia una vaga? Vosaltres vos tancareu a l'institut? Sí, va haver una vaga, és que això ja farà 7 o 8 anys, o per ahir. No fa tant. 7 o 8 anys és molt bé. I vam juntar una colla d'amics, que de fet alguns ni es coneixien de feina, aquell xic d'ahir del Monya Mixina, és el cantant també. I vam juntar i vam tocar i després d'ahir va sorgir el grup. Va ser com vam eixir d'ahir, doncs tancats. Tancats i heu eixit del Pare Vittorio, així que vosaltres sou del Pare, claríssimament, no? Del Pare, sí. I què ens oferireu ara? Doncs anem a fer Va com va, del Gran Ovidi. Farem el que puguem, però com un dia de botifarra, que fa el que pot no està oblidat també, no? Endavant, tancats. Gràcies.
mi si tu no tens mai prou. Va com va. I ets tu qui reps de mi, jo de tu cobre un sou. Va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient va com va. Pensa que sols diré fins que més no podré. Va com vull, com volem. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va. Pensa que sols diré fins que més no podré. Va com vull, com volem. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Ferran Mora i Sergi Ribés. Això sempre va com va. Què podem dir sobre el polifacètic Josep Sou? Pep Sou, Pepito Sou, llicenciat en filosofia, com molt conegut també per la seva faceta com a professor de pintura urbana a la Universitat Miguel Hernández d'Elx, poeta i artista experimental, ha realitzat diverses exposicions de poesia visual, poesia, objecte i art per tota Europa i la seva obra ha aparegut en diverses antologies. El Grat ha compartit experiències i activitats vinculades a la cultura i a la defensa de la capitalitat cultural d'Alcoi dins de les comarques centrals valencianes. A poc tot neix, la vida i les seues conseqüències, els ritmes de l'existència, les veus i els silencis, els afectes, l'energia que ens cal per al combat diari. Això són paraules de Josep Sou. I ara eixirà a l'escenari una persona que juntament amb Pep Sou tenen una llarga trajectòria en defensa de la nostra cultura i que els uneix una fraternal amistat amb la gent que fa possible el Grat. L'escriptor i professor Jordi Botella ens aproparà a la figura de Josep Sou. Endavant. Bona nit. Primer que res he de dir que jo també soc del Pare Vitòria, Pep Sou del Pare Vitòria, Silvestre també del Pare Vitòria, profes, han sigut alumnes, que por allá San Sabonaro, i por allá en Sabonaro l'any passat Pep em va presentar i em va tocar a mi presentar-lo, així que entré que este redolí acabi així. Bueno, he escrit un text que el titula Som de Sou. Algú sabrà que Sou és un gran poeta i un gran professor d'economia, però a part d'una família de cafè, i hi ha un anunci que em feia molta gràcia, que el matí no sabia, som de Sou, que era un anunci més diriguero i més divertit, no? I a partir d'ahí he fet aquestes paraules. Som de Sou. Conec poques persones que desperten tanta unanimitat a l'hora de definir-les com Josep Sou. Si ens fèrem els cursis, diríem per un consens absolut que és una persona entranyable. Oposats a ser previsibles, afegiríem que és una persona especial, inclús guai, acompanyat d'un pelotet de WhatsApp amb una carota més simpàtica que diu Som de Sou. Però Josep Sou és més que això. Ell és capaç de pronunciar un discurs a les hermanitas de los pobres i escriure un sonet alhora. I si l'apretes amb el peu esquerre dibuixa un poema conceptual, amb el dret conta l'últim acudit. Tot això mentre dona una classe magistral sobre art urbà i de reüll segueix titular de l'esport en les últimes declaracions de Messi afirmant que el Barça som de Sou. En mans de Josep Sou, la vida és un còctel màgic on es barreja d'una manera única la dedicació durant un temps a la política i la creació artística. Només un home de lletres com ell seria capaç de quadrar un pressupost municipal, tot un repte per economistes sabruts, com si comptara les síl·labes d'un vers de Casila. Josep Sou sap llatí, i això és garantia de clarividència i de tractat. Necessàries més que mai avui que estem guiats per gestors que no treuen la mà del carabasí i picaplets amb una sintaxi tan fosca com el seu cervell.
Entremig d'aquestes dues paraules vaig a llegir un rap, també en homenatge a Sou. Sou sap que som de Sou. Ell canta, conta, ara plora, ara riu, estiu. Va i torna, fa broma i brama quan toca. Som de Sou, som un fum que fem art i parlem clar. Vivim al ras i no ens toquem el nas. Ens coneixem de fa molts anys i hem compartit moltes aventures junts. Des d'una diana en les abençaralles fins a la creació de la mostra de teatre del Coll. Estem criats a la més pura transversalitat. Ens agraden els passadobles de Surumbereries i els quartets de Sostakovich, la geometria de l'art deco i la motocicleta de puça bramant pels carrerons. Som de Sou, som de Sou! Per això tots dos van fundar la Societat d'Amics de la Tatà com a plena reivindicació de la memòria. I per això estimem el Cafè Licor com a acte d'afirmació nacional. I per això reivindiquem la cultura com un servei públic i la intel·ligència com a estratègia per sobreviure en un món ple de borinots, amb pèl de panotxa i feixistes engominats que no som de Sou. Som de Sou. I som de Sou perquè ens agrada el regust republicà del cafè que patentaren els seus avantpassats. Els meus eren drapaires, però coincidim en la mateixa preferència pels mites canalles de Manotes i la Porrote. Som de Sou, perquè concebim la vida com un joc on els peus dels volantiners voregen l'abisme i la glòria. Jo voldria ser com ell, un home de pit ample, un home lliure, destetatari compromès, i no un escèptic lleganyós que no es fia ni de la pròpia ombra com jo. Però soc de Sou, de la mateixa manera que m'agraden la consciència fràgil dels ponts, l'esperit sacrificat dels carrers costeruts, els ximples dels billars gironers i la metafísica del Gual Mamella. Sé que mai tindré la seva gràcia ni la seva agilitat mental, però sent amic seu ja vaig ben servit. No debat de soc, botella de soc. Acte seguit, passem a l'acte més oficial que li passi el premi. Jo de paperer res. De paperer res. Vaig destacar-vos un rotllo que jo es que cacahuetes y van a hacer ricos. Me lo veo de venir. Patiu. Soc conscient. Ma mare ya me decía, Pepito, ten conocimientos. Molt bé, Jordi. On estàs? Que perit tens. Però has estat genial. Moltíssimes gràcies per les teves paraules. A banda de fer-me feliç, m'he de notar a sobre. És com estar amb tu fent-se una bodega que ve. Efectivament. Bé, jo per a aquesta ocasió, els meus amics i precedents han tirat mà d'una quartilla per a llegir la seva gratitud i jo ho he fet mitjançant una performance poètica i que està dedicada al Grat, fusilat per a la portada el vostre logo. I ho farem ben lleuger per a que no patiu. Gràcies. Gràcies.
Sí és. Gràcies. Grat. De bon grat. Gràcies, grat. Gràcies. Amb el puny. Ens llevarem un pes amb el puny tancat. Ben tancat el puny, sí, ben tancat. Amb el puny. Un sol que el puny, o un camí estret el puny. Un puny. Gràcies, puny. Gràcies pel puny. Gràcies pel puny. Farem palmes amb els palmells. Sí, farem moltes palmes amb els palmells. I direm, ben ensinistrats a les entranyes del temps, que hi ha palmells que canten, palmells que s'agiten, palmells i palmells. Mans i mans. Per acariciar, per a estimar, per a la vida. La vida, sí, la vida. Vida i futur. Vida i futur. Vida i futur. Vida i futur. Palmells de futur. Futur de vida. Palmells que són mans. Mans que s'estrenyen en punys. Punys. I un futur. Palmells, mans i futur. Futur! Sí. Els palmells són mans de futur. El futur resta a les mans. Mans que són punys trencats. I obert l'esperança. Gràcies. Moltes sí. Gràcies. Bueno, seguit, gràcies, de veritat, quin goig. Jo dic, vull ser de major com Pepe Sou. De veritat, quin poderío. De qui som? De què? Som de Sou. D'on som? De Sou. Ha quedat ben clar avui així. I Jordi Gil és de Sou, però el porta en vena al seu amic. Endavant, Jordi, canta-li. Jordi Gil. Vull donar la meva enhorabona a Josep Sou, amic i company. A Isabel Clara Simó, malgrat aquests moments difícils, desitjant-li molt d'ànim i molta esperança. A l'Institut Pare Vitòria, als seus directors i mestres, i els meus fills també, per aquests guardons tan merescuts. A la càtedra Toni Miró, i a Toni Miró com a parentor d'aquestos actes. A tots també els que col·laboren i els que han col·laborat en esdeveniments tan necessaris i molt especialment a Amàlia Garrigós, en recolzament als injustos naufragis recents que ha tingut que suportar. Però sempre ens quedarà aquesta nit de bon vent i barca nova.
trigar i trigar en dir adeu, adeu. Milers de paraules caficades al salt, col·lectiu del desesper codificat per la meravella. Oxiga el turment de pluges, creuar la porta febril, demanar la data concreta. I trigar en dir adeu, adeu, quan les menyspreades influències del blanc de la lluna fan resisten el domini, ultrapassades la nostàlgia i també la virginitat d'una simple capsa de minerals. Els resultats han estat més o menys idèntics, com inextricables foren les causes del plaer i la fretura de mandrejar. Perduts lluny de la vila, allà pels camps del blat. Gràcies, Jordi. Jordi Gill, representant de la nova cançó d'aquella segona generació, sempre cantant, sempre creant, sempre fent poesia, sempre amb l'Ovidi Montllor al cor. Doncs Isabel Clara Simó ha sigut i és i serà estimada, i més ara que ja era necessari, jo trobo, alcalde i també el regidor de Cultura, Raül Llopis, que hi haguera un premi que reconeixera el treball literari i que estiguera així promogut des d'Alcoi, no? Això ha sigut una grata alegria, jo no coneixia aquesta iniciativa i ho celebro molt. Hi ha tanta gent que ha llegit les seues novel·les, a mi m'agradaria realment que la nova televisió valenciana o televisió espanyola, a mi és igual, agafara alguna novel·la d'Isabel Clara Simó, agafara Júlia, per exemple, i fera una sèrie meravellosa de televisió on narrara tot l'episodi aquell de la revolució del petroli, per exemple. Seria un novel·lón, seria un novel·lón d'èxit en la televisió. I jo parlo amb ma mare, i ma mare se'n recorda de l'Acadèmia del Pare d'Isabel Clara Simó, no? Mig Alcoi ha anat a aquesta acadèmia, ha creat escola. I hi ha molta gent que està agraïda a Isabel Clara Simó. Un d'ells és Àlex Agulló, també és professor. També eres del Pare? No, tu no. Ara, Àlex Agulló vol dir unes paraules de part d'un filòleg, també alcoià, molt estimat per Isabel, que és Eugeni Reig, que també ha rescatat paraules de l'oblit, paraules en desús. Doncs vols pronunciar les paraules d'Eugeni Reig dedicades a la nostra Isabel Clara Simó. Endavant, Àlex Agulló. No sóc de l'Ovidi perquè em van enviar fora. Del Pare Vittori em van enviar a la Universitat Laboral de Córdoba i em va anar molt bé perquè allà vaig conèixer el català i vaig conèixer que érem germans de manera espontània, solo un trobo el guió, però allà s'enjuntaven de manera espontània i tota la gent que parlàvem, els 4 o 5 alcoians que vam anar, l'home de Txelo casualment, i s'ajuntàvem amb els catalans, és a dir, com a cosa, però sense fet aposta. Bé, en principi, Salmos de València ens arriba una carícia en forma de carta, però abans de llegir la carícia en forma de carta vaig aprendre un KitKat d'aixòs que veien a la tele
perquè Santi tenia massa lió i no veia que li venia molt de mal de cap fer-ho, i és un recordatori per a tota la gent i una solidaritat per a tota la gent que a hores d'ara, que al llarg d'avui està manifestant-se arreu del món demanant que es prenguin mesures perquè el planeta pugui continuar. Perquè l'únic planeta que té cervesa no s'acabi. Bé, doncs dit això, passa a llegir l'escrit d'un quinto d'Isabel Clara, que viu a València, no ha pogut estar així, també és dirés poc més major que ella, i diu el següent. Diu, vaig conèixer Isabel Clara Simó el mes d'octubre de l'any 57 a València, quan tant ella com jo començàvem el 6è curs de batxillerat. Ella en el Col·legi Femení Oller i jo a l'Acadèmia Oller. Els dos centres d'ensenyament eren propietat de Salvador Oller Ribes, també natural d'Alcoi. Si bé és veritat que les classes ordinàries les rebíem les xiques en el Col·legi Femení i els xics les impartien a l'acadèmia, sovint ens reuníem en un dels dos centres escolars, a fi d'assistir a conferències o classes especials que ens feien persones destacades, com ara Rafael Pérez Comtel, que es va parlar en diverses ocasions de pintura, d'escultura i d'història de l'art. Agustí Alamán Rodrigo, que ens va explicar qüestions de música. Joaquim Mitjavila Asensi, que ens va parlar sobre les tendències contemporànies en les arts plàstiques. O Llorenç Ferrer Figueres, que es va fer una conferència sobre àlgebra moderna. Al ser tots dos d'Alcoi, ens enjuntàvem de vegades i sempre parlàvem en valencià. Recorde molt bé un dia que en acabar la conferència en l'Acadèmia Oller la vaig acompanyar al Col·legi Femení i pel camí, que era més eina curt, vaig aprofitar l'ocasió per a parlar-li del valencià, de com d'important és que el conservem, que lluitem per la seva supervivència. Podríem dir que jo feia ímprobes esforços per intentar adoctrinar-la i ella no en deia ni pruna. Jo parlava i ella m'escoltava en silenci. Quan la vas deixar, em va fer l'efecte que havia perdut miserablement el temps que havia dedicat a intentar alliçonar-la i que tot allò que li havia dit no aprofitaria per a res. A hores d'ara, 6 decennis més tard, vista la trajectòria d'Isabel Clara Simó, no sé si pensar que allò que li vas dir aquell dia va ser tremendament efectiu o si pel contrari el que cal que penses que vas fer és ridícul d'una manera espantosa. Em tem que l'opció correcta és la segona. Uns anys més tard vas comprar en la llibreria Can Boïls un llibret titulat Poetes universitaris valencians, publicat l'any 1962 per l'editorial L'Estel, que recull poemes d'Isabel Clara Simó i d'altres poetes valencians, tots molt joves en aquella època, com ara Lluís Alquera, Lluís Vicent Arracil, Alfons Cucó, Joan Riera, Emili Rodríguez. Sempre he sigut un lector empedreït d'Isabel Clara Simó, i no únicament perquè és alcoiana, perquè té aproximadament la mateixa edat que jo. Ella és uns mesos més jove, o perquè la vaig conèixer quan érem jovenets, sinó perquè és una narradora excel·lent. Puc dir que he llegit tots els seus llibres i la immensa major part dels articles que va escriure en el diari Avui, en la secció titulada De fil de vida. Molts d'aquests articles els vas publicar en el butlletí digital Infomijorn. També vas llegir diversos exemplars de la revista Canigó durant els anys 70, quan ella n'era la directora. M'agraden tots els seus llibres, però tinc una inclinació especial per Juli.
novel·la que, com sabeu, transcorre al coll durant la revolució anarquista anomenada El Petroli. La va publicar inicialment l'any 1984 en l'editorial barcelonina La Magrana. I després, l'any 2003, es va publicar una nova edició en l'editorial algirenca Promena. Aquesta darrera edició va ser corregida per l'autora i també pels correctors de l'editorial. I la llengua del text i dels diàlegs va ser notablement valencianitzada i fins i tot m'atreviria a dir que en alguns casos alcoianitzada. Dissabte 6 de maig de 2006 es va presentar a Mutxamel la segona edició del meu llibre, Valencià en perill d'extinció. La presentació es va fer a la Casa de la Cultura i Isabel Clara Simó, que havia anat a Mutxamel per a promocionar els seus llibres Adeu suau i Dora va dir que no, va tindre l'amabilitat d'assistir-hi i de participar en el col·loqui posterior. Aquell dia vaig dinar amb ella, amb el seu marit, Xavier Dalfó i Ors, amb Abelard Saragossà, que presentava la seva gramàtica valenciana raonada i popular. Tinc un molt bon record d'aquell dinar. Isabel Clara Simó ha tingut l'amabilitat d'escriure diversos articles parlant dels meus llibres, cosa per la qual li estic molt agraït. Hem tingut molta sort, les valencianes i els valencians, de tindre Isabel Clara Simó. Una dona intel·ligent, culta, valenta i treballadora, que ha tingut el coratge, la constància i el bon gust de bastir una obra literària molt valuosa, íntegrament escrita en la nostra llengua. Espero que li paguem l'esforç que ha fet escrivint de manera constant al llarg de tota la seva vida, simplement llegint algunes de les seues obres. València, setembre 2019, Eugeni Sempere Reig. Moltíssimes gràcies a Eugeni Reig i sobretot aquesta tasca que està fent a través del digital Infomisor, que no té preu, la veritat. Posem la cirereta final amb música. Jo crec que Pep Gimeno el Botifarra ja està preparat i en aquesta ocasió ve acompanyat d'Hilari Alonso. Hilari Alonso viu allà al costat, a Muro del Coll, Muro del Comtat, Muro. Ell forma part com a ballador del grup de danses El Baladre, és cantador. El Pep el va dir, este és un crac, quan el va sentir cantar a Hilari. L'ha agafat i el té sempre, han format una bona colla. A més, esteu preparant ara un concert molt especial, m'agradaria anunciar-ho perquè Xanti va estar allà al costat i fa un any, encara no fa, que va faltar Emili Vera, farmacèutic, amic teu de tota la vida, tocava el guitarró i a més va ser Emili Vera qui va tindre claríssim que Pep Gimeno Botifarra era una autèntica figura i volia que tot el treball que havia fet de recopilació durant tants anys estiguera en un disc i veritat que va insistir tant que al final ho va aconseguir. Més pesat que una vaca amb braços. I tu tens més memòria que un tísic. Doncs se li retrà un homenatge al Gran Teatre de Xàtiva, quan és? El dia 4. Dia 4 d'octubre. Hi haurà un font de col·laboracions, no? Molta gent. Miquel Gil, també el grup de danses, bueno, la rondalla de Baladre, la Mola Rondalla, l'escola de danses de Xàtiva, bueno, hi ha més gent que a la guerra, moltíssima gent. Doncs intentem anar-hi, al Gran Teatre de Xàtiva per este homenot. Emili Vera, un aplaudiment també per a ell. Hilari Alonso ha publicat un disc que us recomane, A Prop. És també un referent de la música de tradició oral, de la música d'arrel, de la música valenciana. I així els tenim els dos a capella. Endavant, Hilari Alonso, Pep Gimeno el Botifarra. Apel, que diuen en Canal 9. Apel. Gener, més malfaener. La gallina de gener a pondre a setembre al paller. Hi ha que veure el mes de gener quan llauen els gats les cançons que les gates es canten des d'altres terrats.
i a la llum de la lluneta li diu el gat a la gateta: marramiau, marramiau, marramiau. De veure que eres gateta, la babeta m'hi encau, i la gata li contesta: ve l'espai per Tomeu, on poses un peu? Que abufits i anyaulits acabarem malament la festa com quasi totes les nits. Gener complit, l'ametller està florit. Una que diuen a la Canal de Navarrés, que sabeu que parlen en castellà, i aragonès tan bonico, que diuen que este amotico puede con tú y con mí, y me hace un daño aquí detrás a la esquena. Y diuen: la flor de la falaguera es una flor muy hermosa que en la noche de San Juan crece, grana y se espolsa. Bueno, diu: en enero el agua se hiela hasta en el puchero. Febreret el curt, més roïn que el turc. Febreret, s'ha capis i un barret. Per febrer, per el matí al sol, per la nit al braser. A Sant Valentí, el fred ja arriba a la fi. A Sant Valentí ja floreix el romaní. Febrillo loco, un día peor que otro. Marzo marcero, que apedreó a su madre en el lavadero. Per març, ara està núvol, ara està ras. Per març, marçaes, aigua ramalais. Març, marzot, mata la vella en el foc i la jove si pot. Març, marzador, per la nit fa fred i al mitjorn fa calor. Març, marzer, ventoler i carasser. Per març, la veleta no s'està mai quieta. Pasqua marçal, cada pintat s'hi fa. Pasqua marcera, any de perdiguera. Pasqua plujosa, anyada granosa. Per març, la llebre corre voràs. Diu que això eren dos llebres. Una era de Xàbia, que diuen allà a la Marina, i l'altra era del poble de Benigili. I diu: passava més fam que el gos de la Filaor, que per menjar algo de calent es fotia les xispes. I les dues diu que estaven allà parlant, i una diu que passa la llebre, i la de Xàbia, que la veu, arrea darrere d'ella i l'agarra a la boca. I perquè la soltara li pregunta a la de Benigili: tu de quin poble eres? Diu: jo de Xàbia. Ella diu: carrea, però si carrea, l'agarra la de Benigili i li pregunta a la de Xàbia, a la de Benigili: i tu de quin poble eres? Diu: Benigili. Qui mata una mosca per abril, en mata més de 1000. Abril ha arribat, l'hivern s'ha acabat. Hasta abril no descorten un fil. Per abril, cap ardal fa el seu niu. Si el olivo florece por el abril, no habrá aceite ni para el candil. Pero si florece por mayo, habrá para el candil y para todo el año. A maig, a segar vaig. Les granotes per maig fan curac, curac. De prop o de lluny, corpus per juny. A juny, la falç al punt. A juny, cada gota com el puny. I diuen juny al juliol: jo que he plogut, tu fes bon sol. Juliol, ni dona ni caragol. Si la dona és bona, caragol i dona. Creus tu que no tenim collons? Per juliol, en poc de fa bull el terol. Per juliol és Sant Joaquín i Santana, pinta el raïm i la magrana. Per juliol, la garrofa es vist de dol i el raïm també vol. Al darrer de juliol, una hora menys de sol. Per agost, figues, safrà, mel i most. Per agost, el ramat de llana passa amb montó de gana. Per agost, a les 9 ja és fosc. Setembre, el pitjor mes de l'any. El malalt del mort i el bo prendany. En setembre el que tinga blat el sembre. Per setembre Sant Miquel. Si la tramuntana bufa per Sant Miquel, tot l'any està respirant el cel. Per Sant Miquel, el berenar se'n puja al cel. Setembre i març són com si foren germans. Un despedir l'estiu i l'altre despedir l'hivern. En setembre, l'ovella a la serra i el vi a la gerra. Setembre seca les fonts i s'emporta els ponts. Octubre fred, mata el cuquet. En octubre del foc, ni lluny ni prop. Si en octubre plou, el rovelló mou. Octubre finit, mata la mosca i el mosquit. Octubre és el mes de les magranes i les gallines de pondre o taronges de ganes. La magrana, per el matí or, migdia plata i per la nit, mata. Si vols morir, menja magrana i gita't a dormir. Magranera fora de camí, ni pa tu ni pa mi. Per octubre és la mare del Pilar, l'oratge ja comença a canviar. Per octubre és Sant Francesc, agarra el reclam i ves, i si no n'agarres cap no tornes més. I si bones faves vols menjar, sembra-les el dia del Pilar, i de la collita de les faves un collar jo el faré, i la fava més bonica al mig que te la posaré. Novembre i gener tenen el mateix templer. Si en ple novembre trona, la collita serà bona. Novembre humit fa llaurador ric. Per Tots Sants, alça el palmito i trau els vans. Per Tots Sants, neu als alts. Per Tots Sants, castanyes i caragols en banyes. Per Tots Sants, les olives a les mans. Per Tots Sants, moniatos, carabasses i esclatissants. Desembre nevat, bo per al blat. Per desembre, dones gelades i sobre escaldades. Per Nadal, la bugassa i suba al costat del fumeral. Per Nadal, fred on cal. Per Nadal, capa no cal. Per Nadal, cada ovella sol corral. Per Nadal, els focs i a pas per jocs. Ja ve Nadal, diu el pardal, diu la gallina de morsa veïna, diu el pallastre, soc un derastre, diu el borrego, per mi no el sosiego, diu el porc, jo som mort, diu la lloc, a mi no toca, diu el paller, jo m'estiquet, i ja no més més. La
Amàlia, que és de Muro, mal assunt, de segur mal assunt. Bueno, però ell sempre diu que és de Muro i diu que uno del coll li va dir a un de Muro, diu, dime una paraula sin lletres que acabe en o, diu, farol. Cant de batre del poble de Moixent, la Costera. Ja no menjarà més figues de la meua figuereta. Arreaca! Ole, con ole, con ole! Jo la costera de Penella s'acaba en el molizo teu, Soaca. Cant de batre de Sàvia, de la Marina. Esta gravació és de l'any 57 del tio Pepe Cruanyes. Arriaca! Tu dies que no em volies, ai, tu dies que no em volies. Ai, la pardà, la pardà! I el pelleix la desganada. I les dos mans ho prenies, les dos mans ho prenies. Vitsi mora! Tot lo que jo el regalava. Bueno, va, me cague en la figuereta, bueno! Sant Antoni va pel mar, ai, Sant Antoni va pel mar, en una barqueta nova. Todos los peces de la mar, ay, todos los peces de la mar, ay, la pardá. I acorda-se a la vora. Ai, quan vinga la fira de vendre, bueno, va! Ara va cantar Hilari una del poble de Gallanes, estava dient-li de Vingarrés, perquè diu que en Vingarrés posa un ballo i no troben res, però esta és de Gallanes, de la nostra amiga Dorotea, ja és una persona major, un cant de batre molt bonico del comtat de Josentaina. Mira si ha corregut terres, que està en Benifaquí. Catamarro, Margarida i Planes, Almudaina, Alcócer i
no passes per Castelló, que en el temps de la faena uns treballen i altres no. Més avall de geneta, més avall de geneta, tinc una reia i per por a cremar-me, no vaig per ella. Més avall de geneta, més avall de geneta, jo tinc un burro i per por a cremar-me, no vaig a burro. Jo vaig a fer-vos en una que esta me la va ensenyar la tia Nivetes del carrer Sant Josep, la tia Nivetes Soro, germana del tio Pasqualet, perquè en Aixàtiva, igual que en Alcoi, estava el quartel, ja estava el quartel dels soldats, allà estava el quartel de tu, allà n'hi havia un xicó que li faltava així un reconec, que diguem, a la costera, i diu que un dia el van posar allà en portes, i estava un poc nervioset, el sargento així, es veu que estaven esperant al general, no sé qui seria, bueno, uno de València, bueno, la bona qüestió que diu que el general, que diem abuela, estaven esperant al general, la bona qüestió que diu que de quan així el sargento, oye Paco, que no ha venido el general, no, mi sargento que no ha vingut, vostè no preocupe que quan vinga, vaig ser tego dels elegants que estava molt nerviós, i a última hora diu que arriba el general, allà en un cotxe negre, obre les portes i se'n va a casa el general, diu, vostè és el general, diu, jo sí senyor, diu, pues entre, que quan el que m'embrega el sargento, la feina serà de vostè. Diu que n'hi ha una xica d'Aixàtiva que no sabia parlar castellà, no és ninguna desgràcia, no sabia parlar castellà ni l'entenia tampoc. I es va enamorar, que deia l'abuela, es va enamorar d'un xic que era d'allà dalt de Ciutat Real, o de Guadalajara, no sé, bueno, era manxegueta i tal. Y el chic li se va declarar y le va a ir cantando, le decía, soy soldado veterano, niña me quiero casar. Y ella le contesta, busquen la casa que vulga y diners per a pagar, tú no me comprendes, yo no compré res, pues conmigo vente, pues vinga vostè, bendita tu boca, pues la tancaré. ¡Qué cara más mona! El mico es vostè. Desde el día en que te vi, me tienes loco de amor, pues que el tanquen en Jesús hasta que estiga millor. Después de casados, diga que farem, tendremos familia, això ja ho veurem. Amor, yo te adoro, deu de ser dorador, ven acá mi lucero, Lucero no de vos, mira niña si te quiero, por tu sal y no sé qué, si tan le agrada la sal, clave el nas dins d'un saler, feliç jo seria, feliç això és poc, ben pitjona mia, ni coloma tampoc, ben ángel divino, a mi el vino m'agrada, amor yo te imploro, pues ya callará, mira niña que soy rico y te quiero regalar. Y ella le contesta, ahora sí que lo comprendo, tenemos tema de casar. Sí? Jordi, Gil, vols cantar una cançoneta i ja posem el punt final amb tu? Et ve de gust? Sí? Doncs mentre va venint Jordi Gil amb la seva guitarra, ja ens acomiadem. Hem passat una gratíssima velada. Santi, per favor, continua repartint, distribuint per les comarques centrals este
aquesta publicació, que té ja molta història, 32 anys no són... és tota una vida, ja pràcticament. Per molts anys, els Palmells mà de futur. Moltíssimes gràcies a la càtedra d'Antoni Miró d'Art Contemporani, que està ajudant molt, no? Aquesta és la funció que té la càtedra, entre altres coses, la investigació i també fer una espenta a aquells artistes que no tenen ara recursos i que ara, per exemple, hi ha 2 exposicions de gent talentosa, de 2 persones talentoses que la càtedra aposta per ells. 4 exposicions tens ara en marxa este mes, imagina't, més l'exposició que prepararàs ara a la Llotja pròximament. Això és un no parar. Està bé, hem d'estar ahí vius, sense aturar-nos, generant continguts artístics, culturals, etc. I el GRAT és el que fa, divulgar i promocionar tots aquests continguts. Gràcies també al Casal Jaume I d'Alcoi, al Centre Cultural Ovidi Montllor. Així tenim a la nostra Isabel Clara Simó molt present, amb el cor encongit per la seva malaltia, però li enviem molta força per a que continuï lluitant. I res, Jordi, arribes cap ací, perquè quan s'acaben les paraules millor donem pas a la música. Isabel Clara Simó, Josep Sou, Toni González, amb aquests premis consolideu definitivament la vostra relació amb el periòdic El Grat. Sou part del projecte i estem molt contentes de continuar compartint aquesta realitat editorial. Endavant, Jordi Gil. Tanca tu finalment, cirereta ja finalíssima d'aquest acte. Gràcies a tu. Cercando un altre jo que mai
recala d'illa en illa. I alliberar de monstres l'anima captiva. Amb la immensa esperança de tornar a casa un dia. I emmascaro de proa el meu vaixell d'una donzella nua cara al vent que em fa allunyar d'Ítaca cap a un horitzó incert. Desdeixi la memòria pels miratges recents. I el mascaró de proa del meu vaixell